els canvis d'estat sota certes condicions. Com afecta la pressió als canvis d'estat? Hem vist que per a fer els canvis d'estat progressius, de sòlid a líquid i de líquid a gas, cal augmentar l'energia de les partícules. Però també podem afavorir aquests canvis progressius disminuint la pressió. Per què? Si disminuïm la pressió que hi ha entre les partícules, fem que els enllaços siguin més febles. Estem afavorint la vibració de les partícules i aquesta vibració permetrà fer els canvis d'estat de forma més fàcil. Facilitem els canvis d'estat. Els canvis regressius. Hem dit que per a passar de gas a líquid i de líquid a gas, a sòlid, el que hem de fer és disminuir l'energia de les partícules. Com ho fem? Disminuïm la temperatura, per tant, disminuïm la vibració i passem de gas a líquid i de líquid a sòlid. Però podem afavorir també aquest canvi augmentant la pressió. Si augmentem la pressió del gas, disminuïm l'espai que hi ha entre les partícules i estem afavorint que aquestes partícules s'enllacen. Anem a intentar explicar-ho d'una altra forma. Al nivell del mar, quan nosaltres estem a la platja, tenim damunt del nostre cap una columna d'aire. Aquesta columna d'aire, tot i que no la veiem, està fent una pressió sobre el nostre cap. Aquesta pressió té un valor de 1. Li diem que és de 1 i les unitats són atmosferes. Si nosaltres agafem un recipient i intentem passar l'aigua d'estat líquid a gas al costat de la platja, diem que la temperatura d'ebullició, de canvi d'estat, és de 100 graus, perquè la pressió és d'una atmosfera. Què passarà si augmentem la pressió? Com podem augmentar la pressió? En les vostres cases teniu aquest recipient. Aquí podem augmentar la pressió i, de fet, nosaltres en aquest recipient l'augmentarem al doble. En comptes de 1 serà 2 i les unitats atmosferes, 2 atmosferes. Al augmentar la pressió, el que estem fent és impedir la vibració de les partícules. Necessitarem molta més energia per a que aquests enllaços es trenquen o siguin més febles. Per tant, fins en aquest cas, si la pressió és de 2 atmosferes, la temperatura d'ebullició no arribarà fins a 130 graus. Al augmentar la pressió, estem augmentant la temperatura d'ebullició. Què passarà si disminuïm la pressió? Al disminuir la pressió, estem afavorint la vibració de les partícules i que aquestes trenquen els enllaços. Per tant, això ho podem aconseguir disminuint la pressió, per exemple, pujant a la muntanya. Si pugem així dalt, la columna d'aire és inferior i tenim menys pressió. Estem afavorint que les partícules trenquen els enllaços. Per tant, com menys pressió, la temperatura d'ebullició serà més baixa. Aquí dalt, en la muntanya, la temperatura d'ebullició és de 65 graus. A 65 graus realitza l'aigua el canvi d'estat de líquid a gas. I al costat de la platja el realitza a 100 graus. Tal com anem pujant, doncs disminuïs aquesta temperatura. Resumint, quan parlem de temperatura o punt de fusió i de temperatura o punt d'ebullició, cal que l'acompanyem de la pressió determinada a la qual estem realitzant aquest canvi d'estat. Per a l'aigua ja sabeu que el punt de fusió és de 0 graus a una atmosfera al costat de la platja. Recordeu, una atmosfera al costat de la platja. I la temperatura o punt d'ebullició de l'aigua és de 100 graus, també a una atmosfera al costat de la platja. Si anirem cap amunt cap a la muntanya, aquesta temperatura de fusió i d'ebullició canviaria.